Reprenem la sessió i tenim entre nosaltres el professor Arnau González i Vilalta. Ell ens exposarà el títol de la conferència que és Lluís Companys, parlamentari i president de la Generalitat durant la Segona República. Entrem doncs en l'etapa ja més viva i on començarà el que serà la trajectòria pública, com deia el professor Arnau. Martín Ramos la trajectòria més interessant. Eh, Arnau González és autor d'una quinzena de llibres al voltant de la trajectòria històrica del nacionalisme català. Ell és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, al Departament d'Història Moderna i Contemporània, des de l'any 2007. De la seva bibliografia intensa, eh, interessant, Eh, destacaríem Catalunya bajo vigilancia, el Consolado Italiano i el Fàstia de Barcelona, de l'any 29 al 43, publicat l'any 2009, i amb ulls estrangers quan Catalunya eh, preocupava a Europa eh, diplomàcia i premsa eh, internacional durant la Guerra Civil publicat recentment l'any passat. I ja de tenir en curs de publicació amb la investigadora Mercè, Modale, Mercè Modales una visió documental, gràfica, d'imatges, un àlbum sobre Lluís Companys que esperem amb interès també. Per tant, aquesta visió sobre la utilització dels documents diplomàtics i la, la imatge internacional és sumament interessant, ens acosta també amb altres treballs que malauradament no, no, no abunden, no, no els tenim molt habituals, de, de codi MIRT, etc. i que són molt rellevants perquè donen també molta informació en els consulats, a les ambaixades hi ha sovint molts informes, que en diríem confidencials, però que són molt realistes, és a dir, donen aquesta visió precisa i per tant doncs, el professor Gonzalo Vilalta ens acosta amb aquesta imatge. Li passem la paraula i li agraïm que participi també en aquest cicle. Bé, hola, bon dia. En primer lloc, disculpi la meva veu, però intentaré fer tot el que sigui possible. Suposo que em senten, amb molta claredat, però, però bé, la, la casualitat ha volgut que l'afonia aparegués ahir abans d'una altra conferència i que persisteixi avui. Bé, pel que deia el professor Figueres, veig que algunes de les coses que, que diré s'han insinuat o s'han situat ja prèviament. I bé, comencem per dir que als eh, anys 30 del segle XX, marca, no crec que marca la història contemporània mundial, europea, espanyola i catalana i, evidentment, la vida personal i la trajectòria pública de Lluís Companys. És durant aquella dècada que cristal·litzen una sèrie de conflictes, de moviments polítics, de guerres que venen atades del segle XIX, des de la Primera Guerra Mundial i que projectaran durant tota la segona meitat del segle XX tota una sèrie de fenòmens, és a dir, l'ascens i decadència del nazisme, el triomf, l'expansió i consolidació del comunisme mundial i de la Unió Soviètica, la decadència del sistema democràtic i, per què no dir-ho, la demostració que Espanya tenia un ritme històric propi i que en aquests anys acabarà amullant-se el curs de la història europea. Què vull dir amb tot això? Vull dir que sense els anys 30, la figura de companys de Manuel Azaña, de Hitler, de Roosevelt, no existirien públicament. No estaríem avui fent aquest, aquest cicle de conferència. És a dir, el seu passat, la seva trajectòria històrica, política com a personatges de rellevància es basa bàsicament en la, en la dècada que va des de l'any 1930 fins a l'any 1940. I parlem bàsicament de companys de, en el període que s'escola entre la Fundació d'Esquerra Republicana l'any 31 i el final de la Guerra Civil, on l'esclat de la Guerra Civil, l'esclat de l'estiu del 36 des del seu ascens a la presidència de la Generalitat i més encara, evidentment, pel seu final dramàtic, l'any 1940. Però realment la seva vida, més enllà dels anys 30, és una vida increïblement complexa, interessant i rica en matisos. Però sense els anys 30, companys, no existiria. No estaríem aquí parlant d'ell. Companys significa o és una de les imatges clares, una de les figures extraordinàriament representatives de la complexitat i dels enfrontaments i dels conflictes existents a la societat catalana i europea d'aquella dècada. És un exemple perfecte, és un tot en un extraordinari, un home, un veritable home orquestra que toca tots els sectors polítics, ideològics i socials del país. S'haurà dit aquí, però d'una família noble propietària agrícola passarà del medi rural a l'urbà, a la gran metròpolis del a la gran metròpolis que és Barcelona, sempre tenint contacte, com deia en Jordi Pomés, eh, amb la Unió de Rebessaires, de la qual n'és fundador, d'una família progressista republicana seguirà aquesta tendència i s'acabarà aproximant també, encara que no adoptarà posicions extremes socials, però s'aproximarà a la CNT i intentarà moderar aquestes posicions o aquestes pulsions extremes dels rebessaires. és amic de Francesc Lairet, és amic de Salvador Seguí, és un personatge polític i humà amb unes amistats d'una fidelitat absoluta i als anys 30 el context de la Guerra Civil i de l'exili ho demostren, persones com Joan Tauler o el conseller Josep Maria Espanya demostren no una fidelitat sinó quasi bé una devoció per companys. I companys vaig arribar als anys 30 amb un bagatge anterior transcendent, és a dir, no arriba a l'any 31 sense ser ningú, evidentment. Ha estat empresonat en diverses ocasions, ha sigut regidor de l'Ajuntament de Barcelona, ha sigut diputat, és un home amb una vida intensa que ha decidit, suposo que s'haurà dit també, no acceptar el destí plàcid que la família li havia programat en el bufet del seu tiet. És el líder del Partit Republicà Català, però sobretot és un home abrandat, és un home de gestos potents. És un home que s'inflama i es deprimeix amb certa facilitat de fort ego en la vida personal i en la vida íntima, com tants d'altres polítics d'aquell moment. I és una figura que es devindrà dues vegades mita en el curs d'una dècada, l'any 34, a partir del 6 d'octubre del 34, i després, evidentment, l'any 40. Perquè aquests mites es forgen en aquesta dècada extraordinàriament violenta i convulsa, com ho era la seva personalitat convulsa és un personatge que es construeix i es deconstrueix en aquests 10 anys en més d'una ocasió. Sense aquells anys 30, insisteixo, plens de demagògia, de violència, d'alternatives totalitàries, de blancs i negres i de manca d'espais per als grisos i pels matisos, companys no seria companys. O no en parlaríem com estem parlant avui en dia, mitificant-lo per bé o per mal, i per altra banda, companys no seria companys si no servís de contraimatge a d'altres figures del període. És a dir, sense Francesc Macià, companys no seria considerat abrandat. Sense Macià, companys no seria considerat poc catalanista o poc nacionalista. Sense Macià, companys no seria considerat massa espanyolista. Sense Macià, companys no seria considerat un home sense consens. I per l'altra banda, sense Cambó, sense Francesc Cambó, Companys no afirmaria encarnar l'autèntica Catalunya, la Catalunya popular, que ell creu que és l'autèntica. Sense Cambó, Companys no diria estar lluitant contra la voluntat d'instaurar el feixisme o un règim autoritari a Catalunya i a Espanya. Sense Gil Robles, sense Hilder, per tant, Companys també és una contraimatge. Però anem per parts, és a dir, Companys viurà uns anys 30 abans de la Guerra Civil, entre la proclamació de la Segona República i l'estiu del 36, amb una visibilitat absoluta. Ve de ser un personatge ja prou conegut, però és un personatge que en aquell període arribarà a la màxima exposició pública i política, no només catalana, sinó espanyola i en certa mesura també internacional. És un polític, és el polític absolut, el que acumula més càrrecs el que ocuparà tots els espais de poder en menys temps. Entre la proclamació de la Segona República el 14 d'abril de del 31 i el dia que s'inicia la Guerra Civil, companys, ocupa tots els càrrecs possibles, tots. Però sobretot en el primer bieni, entre el 14 d'abril de del 31 i el 2 de gener del 34, quan és escollit president de la Generalitat, companys, és omnipresent. Esdevé una figura de contrast, odiat, admirat, exaltat i menyspreat per uns o per altres, dintre o fora del seu propi partit, dintre o fora d'Esquerra Republicana. I no serà mai, o no ho serà en aquells primers moments, la, una figura de consens ni pels seus ni pels adversaris. Però és que segurament era molt més lògic que una figura com era Companys, com un president de la Generalitat, no fos de consens. És a dir, qui era de consens en aquell moment? Era de consens màssia, que era una figura molt especial i segurament al marge. On hi havia consens? El llani ja del consens de Mussolini, és a dir, on hi havia consens? cap no generava consens, Hitler tampoc. Per tant, aquesta és una crítica d'època i posterior que se li ha llançat a companys, difícilment assumible quan evidentment cap líder d'aquells moments tenia un consens social absolut. Macià era una figura amb un poder quasi taumatúrgic que durant un temps sí que va semblar tenir un consens absolut, però allò era un cas excepcional i fora de qualsevol lògica política o històrica d'aquests moments. Per tant, durant aquests primers dos anys de república, Companys acumula i representa tots els càrrecs aguts i per haver. És regidor i alcalde de l'Ajuntament de Barcelona durant uns dies és governador civil de Barcelona durant unes setmanes, és diputat de la Diputació Provisional de la Generalitat durant unes setmanes, és diputat a Corts Constituents, on serà cap de la minoria d'Esquerra Republicana i de la minoria catalana. I per cert, en aquest cas, menys preat de manera eh, privada i per carta, entre altres per Francesc Cambó, que no accepta o li sembla intolerable que els tres diputats de la Lliga s'hagin de sotmetre al lideratge d'una persona i d'un personatge com diria ell, mancat de qualsevol qualitat política i moral. Però és que és també diputat al Parlament de Catalunya, president d'aquell mateix Parlament, ministre de Marina entre els mesos que van de l'estiu a la tardor del 33 i finalment president de la Generalitat després de la mort de Macià. I en aquest sentit cal tenir present sempre que Companys mai serà escollit per votació directa dels ciutadans com a president de la Generalitat. És a dir, serà producte de la mort de Macià i dels de equilibris eh, interns d'Esquerra Republicana. Per tant, realment la política republicana catalana i espanyola semblava tenir dificultat per trobar noms quan un personatge i una figura com Companys va haver de representar tots aquests papers de l'AUCA. Va passar per tot arreu. Però què defensa Companys durant aquells anys? Què proposa? És a dir, ell evidentment defensa la república, la república espanyola és un demòcrata revolucionari, per ell la democràcia és una revolució, i en aquells moments la democràcia és una revolució a la història d'Espanya. És a dir, es parlava fa un moment i es deia que ell intenta moderar les posicions radicals dintre de, de la Unió de Rebessaires. I ell també és un, no és un revolucionari marxista d'extrema de esquerra, però és que ser demòcrata a l'Espanya dels anys 20 i 30 és ser un revolucionari. Ell vol un sistema econòmic i social, evidentment, redistributiu, que no concentri la riquesa en uns molt pocs sectors polítics, és un laic convençut i vol que l'Església desaparegui o perdi el pes essencial que té en el control de la moral i en el control de l'ensenyament de la política de l'economia, i és un republicà catalanista, però federalista espanyol, que creu que el lloc de Catalunya és dins d'una Espanya federal i democràtica. En definitiva, ve a ser un socialdemòcrata, democràtic, revolucionari en aquest sentit. Però, evidentment, res és tan senzill i la vida es fa molt més complexa. I cal tenir present el que deia, i en això insisteixo, la democràcia als anys 30 i 20, ho sabem, però cal incidir-hi, no es dona per descomptada en la història d'Espanya ni en l'europea d'aquells moments. Estem en un moment als anys 30 de decadència absoluta del sistema democràtic, un sistema democràtic europeu que evidentment no compliria la majoria dels estàndards que li demanaríem avui en dia. Companys entre Esquerra Republicana, com a líder del Partit Republicà Català, com una de les segones dels segons lideratges rere Macià, perquè Macià és el líder incontestable del partit, a l'ombra de Macià, en un partit que busca el suport de quasi bé tothom i sense esperar-s'ho de cap manera, sense tenir l'expectativa de guanyar les eleccions de manera abassegadora el 12 d'abril del 31, sense per tant esperar-se que canviaran la història de Catalunya i d'Espanya amb el conjunt dels republicans espanyols, doncs Macià i companys acabaran transformant la història de Catalunya després d'un èxit electoral absolutament inesperat. Companys, que és un home de gestos, és un home també de política no diria teòric, però també és un, una persona que evidentment reflexiona i, i en aquest sentit segurament és l'aspecte de la seva trajectòria política i personal que menys hem incidit, des dels seus articles de premsa des de la dècada dels 10, doncs, eh, no hi hem treballat suficientment, també és veritat que no és una persona que publiqui llibres de teoria política ni sobre els seus plantejaments, però és un home de gestos, perquè al cap i a la fi la política sense gestos no, son, no és res. I a vegades els gestos canvien la història i companys què fa el 14 d'abril del 31? I què farà el 6 d'octubre del 34? Què fa l'abril del 31? Doncs companys, sense acomanar-se a ningú, se'n va a l'Ajuntament de Barcelona i ell sol s'autoadjudica la batllia de Barcelona i proclama la República Espanyola, com ha passat en d'altres parts del territori de la que posteriorment serà aquesta república. Força Macià a actuar, per perquè Esquerra Republicana i aquests dos lideratges és un partit, una amalgama de molts sectors diferents, de molts sectors que estan en total o aparent contradicció en algunes de les seves posicions més importants. És un partit amb sectors amplis no coincidents i Macià proclama la República Catalana i contradiu en part a companys. I aquesta contradicció l'arrossegarà companys durant la resta de la seva vida, si més no fins a l'esclat de la Guerra Civil, en el qual les contradiccions o les crítiques vindran per una altra banda. És a dir, Companys és prou catalanista, és prou nacionalista, evidentment això dit des d'una perspectiva, nacionalista, catalanista, bé, Companys és un més de les diverses branques del catalanisme que ha existit i que ha perdurat fins fa pocs dies amb les eleccions del 27 de setembre, en la qual el catalanisme va morir electoralment parlant i es va fer una evolució vers l'independentisme. Per tant, Companys és un catalanista com tants d'altres que no expliciten la voluntat directa de portar Catalunya a la independència perquè ell creu que Catalunya, una Catalunya autònoma ha de viure i perviure i té el seu espai natural dins d'una Espanya republicana democràtica d'una Espanya republicana democràtica, evidentment, que emprengui reformes de tot tipus, que emprengui una articulació on els territoris amb identitat nacional, cultural, lingüística puguin desenvolupar-se amb una certa llibertat, però ell és un d'aquells que creu, en aquest sentit, jo crec, encertadament, que no hi ha sortida o no hi havia fins a les últimes etapes històriques, no hi havia sortida per a Catalunya sense una Espanya democràtica, i no hi havia tampoc Espanya Democràtica sense el concurs bàsicament de les esquerres catalanistes. Tot i aquestes dissensions amb Macià, amb Esquerra Republicana durant aquells primers anys 30, eh, Companys és el líder de la minoria catalana a les Corts Constituents, és escollit diputat i liderarà aquesta minoria, tant la d'Esquerra Republicana com la minoria catalana que engloba diputats de la Lliga, diputats d'Acció Catalana, i tinguem en compte que els engloba perquè són molt pocs, perquè Esquerra Republicana ha tingut un èxit també esclatant a les eleccions de finals de juny del 31 a Corts Constituents. Té una vintena de diputats. Imagínense el que avui representaria una vintena de diputats d'Esquerra Republicana si és que s'arriba a presentar a les eleccions d'aquí dos mesos. I és aquesta minoria dirigida per companys la que haurà de defensar l'Estatut d'Autonomia, el projecte d'Estatut d'Autonomia eh, aprovat a Catalunya a finals d'agost en un plebiscit, i és aquesta minoria dirigida per ell i és aquesta actuació la que li generarà encara més una visibilitat pública i política de rellevància en aquests primers anys de la República. És en aquells anys eh, a les Corts eh, Constituents, sobretot entre la seva obertura l'estiu del 31 i l'aprovació de l'Estatut el setembre del 32. Després desapareixerà en gran mesura de la vida política a Madrid fins al 33 quan sigui ministre. Doncs és en aquest en aquesta vida parlamentària on companys es fa encara més popular en certs sectors de la, de la societat catalana i on coneix, per exemple, el que serà el seu futur advocat, el diputat Ángel Osorio i Gallardo no és un diputat brillant, no és un diputat en aquella primera legislatura que intervingui de manera constant, però té una rellevància en la discussió constitucional, té una insistència en el discurs sobre el laicisme i sobre la construcció d'una política reformista en aquell primer bienni. Però, com deia, abandona pràcticament les Corts quan s'aprova l'Estatut d'Autonomia al setembre del 32 serà escollit president del Parlament, serà escollit abans diputat del Parlament i la seva vida política oscil·larà però deixarà ja de tenir tant protagonisme a Madrid. Aquell debat de si era prou catalanista o no, per exemple, no, no tindrà repercussió al voltant del de l'Estatut que s'hagi aprovat. És a dir, l'Estatut del 32 aprovat del setembre serà certament modificat i retallat per les Corts espanyoles, però la propaganda d'Esquerra Republicana i la pròpia figura de companys aconseguiran traslladar a la societat catalana que aquell, aquell Estatut és un èxit gegantí, que allò és l'alliberament nacional definitiu que portaven segles esperant els catalans. Serà també en aquest període, entre juny del 31 i l'estiu del 33, quan companys veu, o no ho veu, ho veiem en posterioritat, evidentment, com la història passa en certa mesura eh, per davant seu i l'atzar o les decisions preses per ell doncs, eh, permeten que arribi a l'any 40 amb el final que tindrà. És en aquells moments del 30 del 31 i el 33 que companys amenaça o afirma que vol dimitir i desaparèixer de la vida política en més d'una un, i dues ocasions presenta la seva dimissió com a cap de la pinoria parlamentària a Francesc Macià en més d'una ocasió i no la fa efectiva perquè Macià li demana que no ho faci. Però Companys té tentacions d'abandonar la política perquè és una figura que té aquests alts i baixos, com els tenim tots a la vida. És en aquells anys de la primera legislatura republicana on és company de minoria parlamentària amb el que serà el germà del seu butxí, Ramon Franco, diputat per Esquerra Republicana de Catalunya en aquells primers anys i company de minoria. És a l'any 33 quan Companys esdevé ministre de Marina i té sota les seves ordres durant unes hores o uns dies a Mallorca el que serà el seu assassí, Francisco Franco, capità general de les Balears en unes maniobres a Mallorca. Per tant, la història, vista des del present o vista des de després de l'any 40, presenta certes, allò, certs eh, episodis que a vegades ens, ens plantegen si tot és producte de l'atzar o hi ha alguna cosa allò predefinida. I Compatge és una figura espanyola, no només catalana. Compatge és un polític d'abast espanyol i ho és abans d'arribar a la presidència de la Generalitat i ho serà abans del seu assassinat perquè dirigeix una minoria parlamentària com la d'Esquerra Republicana amb una quantitat ingent de diputats a Madrid que participen de manera activa en la política espanyola, que són claus per l'aprovació de la Constitució, de la reforma agrària i, evidentment, de l'Estatut d'Autonomia. Però sobretot perquè la política republicana, a diferència de l'espanyola dels últims 40 anys, viu en un bilateralisme absolut. Només hi ha un territori autònom fins a l'esclat de la Guerra Civil l'octubre del 36, quan s'aprovia l'Estatut Basc. És a dir, en pau la república només té Catalunya com a territori autònom i per tant només hi ha una dialèctica possible d'enfrontament territorial. Barcelona-Madrid. Avui en dia això ens pot semblar que és així, però hi ha moltes més tensions territorials entre uns i altres que no les de Barcelona-Madrid o molts contra Barcelona o Barcelona amb diferents punts de mira. I és en aquesta dialèctica Barcelona-Madrid-Catalunya-Espanya dretes-esquerres, i en aquesta existència única d'una Catalunya autònoma en la qual les tensions dret esquerra espanyoles i catalanes acabaran traslladant-se a aquesta eh, relació equívoca entre Barcelona i Madrid. Perquè una cosa és que Barcelona governi Esquerra Republicana i a Madrid governin les esquerres també republicanes, amb Azanya al capdavant, i una altra cosa és que a partir del 33 a Madrid hi hagi governs conservadors, governs de dretes que evidentment no estan en consonància amb el que està governant a Barcelona però és que estem a l'any 33 quan el dia de Nadal mor el primer president de la Generalitat, Francesc Macià, estem en un moment en el qual Europa està absolutament en tensió, on la democràcia no és el moviment, no és la, la tendència política en voga, de moda, Hitler ha accedit al poder el gener d'aquell any, ràpidament està construint la dictadura a Alemanya, per no parlar de Mussolini, de Stalin, i és en aquell any 33, a finals de l'any 33, poc abans que mori Macià, que les tretes espanyoles i catalanes guanyen les eleccions a cors del novembre del 33. Per tant, el context català, el context espanyol, el context europeu és extraordinàriament complex. I companys, és la representació d'aquesta complexitat. És un personatge complex internament, complex com a persona, però representa aquesta complexitat amb contactes amb sectors extrems, amb contactes amb la CNT, amb contactes amb el món sindicalista agrari, amb contactes també amb la societat, amb l'alta societat barcelonina i catalana. Ell en podria haver format part amb una vida personal animada com tants d'altres i amb una pertinença a aquell sector de la vida política espanyola i catalana que ha creat, que ha fundat la República pràcticament com un règim privatiu seu, és a dir la democràcia a Espanya només la podem portar nosaltres. La democràcia a Espanya només la podem dirigir nosaltres, els republicans. Els republicats, Ningú pot ser republicà si és de dretes. Ningú pot ser republicà si és conservador. Per tant, Companys forma part d'aquella d'aquell sector de la societat catalana i espanyola que creu que la democràcia, en aquest sentit, només la poden regentar ells, només la poden comandar ells, i en aquest sentit això plantejarà greus dilemes tan acompanyats com a aquests sectors. És a dir, s'ha d'acceptar la victòria electoral de les dretes el novembre del 33? S'ha d'acceptar que les dretes, la CEDA, el Partit Republicà Radical, la Lliga, en el cas català, governin? És legítim? Han guanyat, però és legítim? Han defensat la Constitució Republicana? Han volgut que la democràcia arribi a Espanya? Bé, això planteja greus dilemes. És a dir, acceptar els resultats de les urnes? acceptar la legitimitat o plantejar que això no va així. I evidentment, les dretes catalanes i espanyoles, però sobretot les espanyoles, les catalanes eh, tindrien certos, certs matisos, doncs no són, podríem dir, demòcrates convençuts, sectors a, a la dreta eh, espanyola, no, la democràcia no és el seu model ideal i és evident que volen anar enrere, volen desfer tota la legislació reformista que no revolucionària de cap manera del primer vieni. Això és real. El que passa és que estem en un període de la història europea on els extrems impossibiliten els matisos i on la demagoixa política i el populisme són de tal dimensió que fan molt complicat que un règim com l'Espanya republicana es consolidi en el sistema democràtic. És a dir, estem en un moment en el qual el populisme i la demagogia és utilitzada per tothom. Companys d'Esquerra Republicana, el PSOE i els sectors al seu voltant, quan miren a la dreta, sigui a la dreta catalana o espanyola, i veuen de manera intencionada o no, i veuen feixisme, dictadura, cop d'estat quan les dretes miren a la seva esquerra, i no a la seva esquerra, no a la CNT, no als comunistes, quan la Lliga, quan els radicals, quan la CIDA miren a Esquerra Republicana, miren a miren el al PSOE, que sí que té una part, i què hi veuen? Hi veuen Moscou, hi veuen la Unió Soviètica, hi veuen el comunisme. Quants comunistes hi havia a Catalunya i a Espanya en aquells moments? Quatre. Hi havia molts anarquistes, que no són no, no estatalitzen el seu moviment polític, semblava que no feien tanta pot, tot i que eren els que tenien força. Quants feixistes hi havia a Catalunya i a Espanya? Quatre. Però el context europeu és de tal magnitud que la propaganda i el discurs d'uns i altres senzillament caurà en la demagogia absoluta. Segurament les dretes espanyoles majoritàries, les classes dirigents, aristocràtiques, l'Església, evidentment no eren feixistes. El feixisme, per altra banda, no era un corrent, el nazisme o el feixisme italià, que anés amb aquestes classes conservadores. Segurament volien una dictadura més clàssica, normal, és a dir, tornar, podríem dir, amb bona lògica a la trajectòria política espanyola, que es basava doncs, més aviat en règims autoritaris, fossin o no formalment dictadures, però no allò feixistes. És a dir, feixistes eren revolucionaris d'extrema dreta, i evidentment allò, un, un bisbe, un cardenal o un aristòcrata andalús o castellà no era un revolucionari d'extrema dreta. Però com dèiem, evidentment, les coses no són tan simples. no sé quanta estona porto, o sí m'han quedat aquí Com deia, les coses no són tan simples. I companys ha accedit a la presidència de la Generalitat a principis del gener del 34 amb tota una sèrie de problemàtiques internes dintre del seu partit, de problemàtiques polítiques internes dintre de la societat catalana i, evidentment, amb una sèrie d'equilibris que ha hagut de jugar. I companys viurà aquells primers mesos de presidència de la Generalitat, del gener del 34 fins a l'estiu, sempre eh, sent comparat amb Macià, sent criticat amb les vinyetes del Benegre i d'altres setmanaris satírics que el posen, el dibuixen petitó, petitó, petitó davant d'una cadira massa gran, tot li va gran, li diuen vostè no és prou catalanista, un personatge del qual la vida privada es ventila i es critica i s'utilitza com a argument per fer crítica envers la seva figura. Companys, fa anys, l'any 34, que viu separat de la seva primera esposa, Mercè Micó, evidentment eh, divorciat, no? No hi ha divorci fins a l'arribada de la República i de fet ell no es divorciarà fins a l'any 36, quan hagi esclatat la Guerra Civil, i viu des dels anys 30, des de principis, amb una militant d'estat català, Carme Ballester, bastant més jove que ell, fet que comporta que tant en els seus propis sectors polítics com des dels sectors de la Lliga, dels sectors més conservadors i benestants de Barcelona i de la societat catalana, se'l critiqui per tenir una vida personal molt dissipada, molt liberal, massa, massa exposada a la llum pública. De fet, companys, en aquest sentit sí que és un revolucionari. Ell no té cap problema en amagar la seva vida personal de parella, a diferència segurament del que feien tots doncs, Francesc Cambó, Joan Estalric, que tenia per exemple una filla il·legítima també amb una militant jove de la Lliga. És a dir, companys crea incomoditats a totes bandes. I no eh, dic eh, en aquest sentit ni que sigui positiu ni, ni negatiu, però ell no té problemes en fer pública la seva vida. No es casarà amb Carme Ballester fins a la Guerra Civil i, per tant, viurà els dos primers anys de presidència de la Generalitat en pecat, o si més no, divorciat, sense divorciar-se d'una dona i en convivència amb una altra. Per tant, això, és, això crea una imatge de companys en molts sectors extremadament criticada i criticable. I com deia, companys, per altra banda, ha hagut de gestionar una sèrie d'equilibris complicadíssims dintre d'Esquerra Republicana per arribar a la presidència i ha hagut d'acabar pactant amb uns sectors aparentment eh, contradictoris amb la seva trajectòria que són els sectors més independentistes, més abrandament nacionalistes del partit, les joventuts d'Esquerra Republicana, Estat català. I tot això en els moments, com deia, en els quals la dreta governa a Madrid. I ràpidament, durant aquests mesos que van de gener a l'octubre del 34, Companys sap gestionar molt bé la situació amb intel·ligència política, és a dir, el seu primer govern no és un govern monocolor amb Esquerra Republicana, sinó que es forma un govern amb d'altres actors del centre-esquerra. Companys ràpidament cap a l'estiu del 34 passa de ser una figura criticada per tothom i on el seu catalanisme es posa en dubte, a ser el líder de masses en aquest context d'extrema demagògia, d'extrem populisme, d'extrema tensió política entre dretes i esquerres en les quals Catalunya s'ha convertit en aquell mite del baluard de la república, només hi ha govern d'esquerres a Catalunya. I això serveix de manera absoluta perquè companys redimensioni la seva figura i es converteixi cada cop més en una figura de consens dintre dels sectors d'esquerres moderats i catalanistes del país. Però és que, companys, en els mesos que van de gener a octubre, en aquests 10 mesos, ha de gestionar una tal complexitat de conflictes que realment, no sé si era una persona molt o poc preparada, si era un polític extraordinàriament hàbil o no, però les dificultats que se li plantegen no eren poques. És a dir, companys, juga durant els mesos que van de gener a octubre del 34 una partida d'escacs d'aquelles múltiples. És ell i 10, 10 taulers d'escacs. I ell va donar l'altre movent fitxes cap aquí i cap allà. Ha de jugar en la tensió extrema en el qual la Lliga de Francesc Cambó està portant la política catalana. Una tensió esquerra-lliga absoluta que es tradueix, per exemple, s'insinuava ara, en les tensions al món agrari. Companys és fundador de la Unió de Rebessaires, Companys és pressionat i és un dels que en teoria ha de respondre a les demandes rebessaires, però és que ha de respondre a una tensió de la patronal agrària de l'Institut de Sant Isidre amb mans de la Lliga que no vol perdre aquest suport allò, cap a la dreta espanyola, absoluta. És el president de la Generalitat que ha de intentar representar ja no només les esquerres catalanistes sinó les esquerres espanyoles en una dialèctica Barcelona-Madrid que supera molt la qüestió catalana. És el president que ha de gestionar una real tensió també Barcelona-Madrid en la qüestió nacional. Per tant, ha de gestionar moltes tensions i tot això en un país com és Catalunya en el qual hi ha una força obrera amb centenars de milers de militants extraordinàriament activa com és la CNT amb la qual ell també té contactes personals des de fa anys que ja no li serveix al règim republicà i que li està dient bé, això ja per nosaltres és tan moderat que passem de llarg i per nosaltres no ens serveix de, de res. Per tant, és una figura que es, es, eh, acabarà consolidant-se en, en aquests mesos previs de l'octubre del 34 i que veurà el moviment del 6 d'octubre com un intent de, no de resoldre tots aquests conflictes, sinó de fer un pas endavant i veure com es recol·loca com es recompon el puzzle que és la política catalana, espanyola i europea d'aquells moments. Companys proclama, per tant, l'estat català, acontenta en part a tancar els sectors independentistes, però dintre de la República Federal Espanyola, per tant, acontenta també en part els seus eh, correligionaris republicans espanyols, per tant, fa un intent de buscar allò satisfaccions cap a tot arreu, i veure què passa després. És a dir, el 6 d'octubre, per companys, és un intent també de fer un nou 14 d'abril. Fem un gest, un discurs de balcó, a veure com es recol·loca tothom després. És a dir, l'exèrcit sortirà al carrer, el 14 d'abril no va sortir, potser ara tampoc tornarà a sortir. I la gestió del 6 d'octubre del 34, però sobretot la posterior gestió política del resultat del 6 d'octubre del 34, és extraordinàriament important important i interessant i és on es construeix per primera vegada el mite de companys. És evident que el resultat del 6 d'octubre de la decisió de companys és la suspensió, la detenció del govern de la Generalitat, l'empresonament, el processament i la condemna a 30 anys de presó, la suspensió de tots els ajuntaments de Catalunya, la detenció del patronat de la Universitat Autònoma i la seva suspensió, la suspensió també de l'Estatut d'Autonomia, però tot aquest panorama aparentment desolador políticament, li serveix a companys per esclarir la seva imatge pública, per tornar a redissenyar la seva imatge pública. És a partir del 6 d'octubre del 34 i del procés judicial quan companys es crea una imatge d'absolut consens interna dintre d'Esquerra Republicana i dintre dels sectors de centre esquerra, catalanistes i nacionalistes. Companys s'adjudica tota la responsabilitat i tota la culpabilitat de manera intencionada juntament amb el seu advocat Osorio Gallardo. Vol esdevenir la imatge i de fet durant els mesos anteriors a l'octubre del 34 ha anunciat a la premsa en conferències al Parlament la seva disposició al sacrifici personal per la causa catalana i republicana espanyola. Per tant, quan és quan se senta a la banqueta dels acusats l'abril del 35 com a president de la Generalitat de Catalunya, el que està fent és un veritable acte, un veritable míting, una veritable campanya d'imatge pública que el portarà a estar a venir certament en aquells moments un referent i pràcticament un primer mite polític, no només català sinó espanyol, molt abans de l'any 40. És a dir, Companys vindria a estar mitificat en vida després d'octubre del 34 i posteriorment durant el període posterior al seu assassinat i a la seva mort. I és un personatge, insisteixo, que pot moure masses, no només a Barcelona, sinó a Espanya també. És a dir, és un personatge del qual se publiquen llibres, en castellà, fora de Catalunya. És un personatge que quan surt de la presó l'estiu, a la primavera de oh, encara a l'hivern del 36, al març del 36, al pas del seu tren hi surten centenars de persones a Andalusia, a Castella, cridant viva companys, viva Catalunya. Per tant, és un actor extraordinàriament espanyol, supera la política catalana. que els historiadors espanyols de les últimes dècades sembla que no, que no ho tinguin eh, en consideració. Per tant, companys, s'ha redimensionat de manera absoluta al llarg dels anys 30 en més d'una ocasió. I aquesta imatge pública, podríem dir, de consens, evidentment, en la part de la societat catalana que li dona suport a partir de 1935 i sobretot quan surt de la presó al març del 36, tindrà una durabilitat extraordinàriament curta. Quan esclati la Guerra Civil aquesta imatge ja no li servirà de res i haurà de tornar a refer la seva pròpia imatge pública i aquesta imatge no es tornarà a fer i no quedarà bàsicament com se'ns ha traslladat en els últims 80 anys fins al seu assassinat l'any 40. Per tant, companys, té uns anys 30 que són claus en la seva vida i sense el qual, sense els quals no existiria com a figura pública. I és un d'aquests personatges tan criticats però tan admirats que eh, demostren i tradueixen la complexitat d'aquells anys. Res és simple, tot és complex. Els anys 30 són d'una extraordinària dificultat interpretativa i un període extraordinàriament complicat de viure. Res més, gràcies. Moltes gràcies, professor González, per aquest bon ús, el que en diuen gestió del temps, i per aquesta síntesi molt interessant. Per cert, d'aquesta eh, visió de consens, és també una prova més que les actes de, del procés que té del Tribunal de Garanties Constitucionals que li fa de, del, dels fets d'octubre, són editades no per les edicions Llibertat ni per la Unitat, sinó per la publicitat.